Moltes gràcies. Com heu vist, el Josep Maria us ha començat a explicar el règim del sòl i com funcionava la llei a partir de l'estructura de la llei. Jo voldria fer un aclariment perquè jo, com que sóc arquitecte, sempre m'ha costat molt entendre l'estructura de l'actual llei d'urbanisme perquè sempre ens dona la sensació que anem endavant i enrere. Val? Per tant, jo ara entraré a explicar què és el que es pot fer en els assentaments urbans i què és el que es pot fer en els espais oberts i després us explicaré quines són les figures de planejament i com ho fan això. Que és l'estructura que té la llei. O sigui, la llei, ara ens han explicat els conceptes pels quals es regeixen les actuacions, ara veurem en cada un del règim dels sòls què s'hi pot fer, quines són les actuacions possibles, i després explicarem quines són les figures de planejament, com es tramiten, quines competències tenen, quins documents aporten, i aquesta és l'estructura que també té avui la llei d'urbanisme. Per tant, a vegades sembla una explicació que va endavant i que va endarrere amb algunes coses, perquè primer expliquem quins són els conceptes que tenim, expliquem què s'hi pot fer segons el tipus de sòl i després quin és el tipus, quina és la figura de planejament adequada per fer cada una d'aquestes operacions que expliquem. Jo crec que això és important aclarir-ho perquè precisament és una de les coses que a vegades quan llegim la llei costa d'entendre aquest ordre estrany que per mi, per exemple, té. I a mi m'ha costat entendre-ho així. Per tant, ara començaríem per explicar què és el que podríem fer amb la nova gestió dels espais oberts. Anirem pas a pas. Per tant, aquí, a partir d'aquest article 46, la llei ens parla dels espais oberts i ens diu, en principi, que les persones tenen l'ús dels espais oberts de fer-ho d'acord amb la seva naturalesa rústica i, excepcionalment, destinar-los a aquestes actuacions específiques que ja tenim també regulades avui. Per tant, aquí no hi ha gaires novetats. I, per tant, ens fa, seguint aquestes premisses, que són les que ja tenim avui pels espais oberts, pel sòl no urbanitzable, ens diu un catàleg de drets i deures en aquestes activitats rústiques, en aquestes actuacions en els espais oberts, i després ens explica que aquestes actuacions específiques les dividim en tres àmbits diferents, en els veïnats rurals, en les edificacions rurals de recuperació incentivada, el catàleg de masies i cases rurals, aquelles edificacions rurals que volem incentivar-ne la seva recuperació perquè entenem que com a patrimoni el volem mantenir, i després aquelles altres actuacions específiques que també podem fer amb sòl no urbanitzable i que no tenen a veure ni amb els veïnats rurals tradicionals ni amb les activitats pròpies del sòl no urbanitzable, aquelles activitats rústiques, l'agrícola, la ramadera, la forestal, ni amb aquestes de recuperació incentivada que deixem fer en aquestes masies i cases rurals que tenen un interès més gran. Per tant, a partir d'aquí, el que fa la llei és establir uns drets i unes condicions i, per tant, el dret d'utilització d'aquests sòls d'espais oberts ens el condiciona tot un seguit d'actuacions que també són bastant les que tenim avui previstes. És a la preservació front al desenvolupament urbà, cap actuació que fem pot esdevenir d'aquí un sòl urbà, la compatibilitat amb els valors dels sòls, la permeabilitat, la integració paisatgística, la funcionalitat respecte a l'entorn, reutilització preferent d'habitatges. Fins aquí no he dit cap novetat de les que hi ha avui a la llei. N'afegim una, custòdia de les finques on s'emplacen. Per tant, aquesta és un afegitó de la llei, un afegitó important. Fins ara, totes les actuacions en espais oberts, en sòl no urbanitzable, no demanàvem la custòdia de la finca de l'entorn. Ara la demanarem. Preservació davant dels incendis forestals, òbviament, i després, en cas d'actuacions específiques, respecte al funcionament de les finques de l'entorn. Per tant, què demanem? Que quan fem una actuació específica, una actuació que no és la pròpia d'aquest sòl no urbanitzable, tinguem també en compte el respecte a aquestes actuacions que hi ha a l'entorn. I finalment demanem una altra cosa que avui podíem demanar, però no acostumàvem a demanar, i que ara la demanem amb una mica més de força, que és la inscripció al registre de la propietat de totes aquestes condicions que li posarem a l'activitat. I per tant, què demanarem? Que aquestes activitats tinguin aquests condicionants inscrits en el registre i per tant com a condicions vinculants per la seva autorització. També demanem tots uns deures en aquests propietaris de sòl d'espais oberts que hi volen fer-hi activitats, que són aquestes actuacions necessàries per conservar els terrenys, que es paguin les infraestructures necessàries per l'ús que demanen, que facin aquestes mesures correctores per evitar la fragmentació, la prevenció d'incendis, preservar la qualitat ambiental i paisatgística, que tot això vagi a càrrec seu, el treball de reposició dels terrenys al seu estat original, i per tant demanem amb més força aquest retorn als terrenys a l'estat original si s'atura aquesta activitat que se'ns ha demanat de fer en aquest sòl no urbanitzable,
i per les actuacions específiques uns deures també supletoris, que són aquestes mesures correctores per evitar la pertorbació de les explotacions veïnes i satisfer la prestació patrimonial si s'escau. I ara aquí us explicarem també en més detall que hi ha una prestació patrimonial d'actuacions per les actuacions específiques amb sòl no urbanitzable. Entenem que aquestes actuacions específiques que no són les pròpies del sòl no urbanitzable i que avui a vegades ens fan una certa competència amb les actuacions en sòl urbà, on demanem molts deures a tothom, sessions d'aprofitament, sessions de sistemes, reserves de sòl per habitatge protegit, etc., etc., un propietari per tenir dret a fer un cert tipus d'actuació, amb sòls d'assentament d'espais oberts, també necessitem, si fem una actuació específica, poder demanar de satisfer una prestació patrimonial, si en alguns dels casos. Per tant, en aquests usos admesos a les activitats rústiques, que serien els seus propis, i hi ha les activitats rústiques, que són les de sempre, en aquí no hi hauria gaire novetat, i després hi ha els habitatges familiars que ja teníem, que eren els vinculats als usos, els habitatges familiars vinculats als usos rústics. I afegim la capacitat de posar habitatge també en els veïnats rurals tradicionals. Els veïnats tradicionals rurals tradicionals, la llei els entén com aquells petits nuclis que no haurien de passar a ser sòls urbans. En aquesta imatge d'aquí, segurament és errònia, però és la que ens donava la idea d'un plan amb alguna cosa que era, perquè és una imatge d'un petit nucli de les normes, un petit nucli que en aquell cas havia passat a sòl urbà. Però la idea és aquells petits nuclis que encara són més petits que aquests que les normes ha reconegut, que són tres o quatre cases que han perviscut durant molts anys diverses generacions i que estan agrupades, i que entenem que s'hi pot fer habitatge, que s'hi pot fer habitatge i que han de poder disposar d'aquells serveis urbanístics bàsics que no han de ser equiparables als del sòl urbà, però sí que han de tenir els serveis bàsics. I per tant, hem de veure aquests nuclis rurals com els tractem. I per tant, un cop identificats què són, s'han de mantenir en espais oberts, estan ubicats en espais oberts i són petits nuclis, el que s'hi pot fer, el que ens permet fer-hi la llei, és un ús global d'habitatge familiar, en proporció pròpia del que és. Es podrien arribar a ampliar, es poden rehabilitar. S'hi pot fer divisió horitzontal sempre que no alterin les característiques generals, les característiques originals de les edificacions, i fer edificacions de nova planta, inclús per habitatge, si en allà ha quedat un forat. Imaginem-nos que hi ha tres o quatre parceletes i la del mig no està edificada. Doncs en aquest cas es permetria una nova edificació per acabar de consolidar aquest nucli. Amb quina idea? Amb la idea que aquests nuclis pervisquin. I per tant, aquí s'amplia una mica la capacitat de fer algun habitatge més en els espais oberts del que hi ha a la legislació actual. Se'ls demana també que corregeixin, òbviament, els impactes paisatgístics negatius. Com ho farem per buscar aquests veïnats rurals tradicionals? Doncs amb aquestes estratègies territorials, que ja heu anat sentint a parlar, que al final del dia segurament ja acabarem entenent què és, perquè ens aniran sortint a mesura que anem explicant, ho ha explicat el director, n'ha parlat també el Josep Maria, ara ja en torno a parlar. Amb aquestes estratègies territorials que volem tirar endavant pels espais oberts, agafades en un àmbit d'una unitat de paisatge, és identificar-los i veure quines són les seves condicions. I per tant, és veure que aquests veïnats rurals no poden anar sortint com els bolets, sinó que hauran d'estar regulats i buscats a partir d'un document d'una categoria d'estratègia territorial. A partir d'aquí, tindríem també les edificacions rurals de recuperació incentivada. Fins ara, què teníem? Teníem els catàlegs de masies i cases rurals. Amb les diferents modificacions de la llei hi havíem inclòs també aquelles altres edificacions que, tot i no ser masies o cases rurals, també es mereixien estar en un catàleg perquè patrimonial, històric, paisatgístic, etc., estaven en un catàleg. Ara què estem dient? Que en aquestes estratègies territorials veurem, o sigui, la llei puja una mica de nivell i ja no ve a regular tant en detall què es pot fer amb aquestes edificacions de recuperació incentivada com fins ara, perquè ens torna a remetre cap a aquestes estratègies territorials que, òbviament, en aquesta imatge jo crec que s'explica molt bé, s'han de tractar diferent en un territori que un altre. I, per tant, aquí és on aterrem un d'aquests principis, un dels principals objectius que ens ha explicat el director al principi, el de la diversitat territorial. Aquí hi ha dos exemples molt clars. A la plana del Garraf tenim un 99% dels sòls d'espais oberts amb 9 edificacions per quilòmetre quadrat. Quan ens n'anem, això a la plana de la... Perdó, a les planes del Solsonès, he llegit el títol de sota, quan anem al Garraf ens trobem que tenim un 54% de sòl d'espais oberts
amb 108 edificacions per quilòmetre quadrat. Òbviament, quan fem una estratègia territorial per a les edificacions de recuperació incentivada, en aquest cas ho haurem de tractar diferent, perquè és molt diferent recuperar les masies del Solsonès, on la majoria de la població hi viu, que recuperar edificis al Garraf, on la majoria de la població viu en sòls urbans i la pressió sobre aquest sòl no urbanitzable l'hem de cuidar més i, per tant, hem de veure que en aquest sòl d'espais oberts segurament les activitats, la recuperació de les edificacions s'hauria de constrenyir aquelles edificacions que tenen un valor molt més alt que en altres indrets. I, per tant, aquí la llei el que fa és remetre la regulació que avui teníem molt detallada la llei, però també el reglament, però també molt detallada en la llei, en aquestes estratègies territorials que hauran de tractar de forma diferent i de forma diversa el territori. Pel que faria aquestes edificacions rurals de recuperació incentivada, com veieu, els usos són molt similars als que teníem. Afegim que es poden destinar a altres usos si fomenten la preservació i conservació i en permeten corregir els impactes ambientals o paisatgístics. Entenem que això ho hauria d'establir aquesta estratègia territorial i que la reutilització no hauria de comportar aquests nous camins ni divisió de finca, però això són les poques coses que en diu la llei. No baixa el grau que baixava la regulació actual. I per tant ho deixa tot, com he dit, en les estratègies territorials. Pel que fa a les altres actuacions específiques, mitjançant un projecte d'actuació específica, òbviament com fins ara, es parla de totes aquelles usos que ja més o menys tenien previstos. S'afegeixen aquí els horts col·lectius amb els fins recreatius i assistencials i poca cosa més es parla del que hi havia ja amb la llei pel que faria a aquestes altres actuacions específiques. Hi ha poca diferència més. I finalment explicar-vos una mica pel que faria a què es pot fer en els espais oberts aquesta prestació patrimonial, que sí que és una novetat de la llei. Ens parla de que hi hagi aquesta prestació patrimonial en espais oberts, ens hi posa dos supòsits, són per les altres actuacions específiques en tots els casos, menys aquells en què aquestes actuacions específiques signifiquin la recuperació d'un edifici que vulguem que estigui en un catàleg. Si nosaltres volem posar aquest ús de càmping, aquest ús d'una benzinera o aquest ús d'aquestes altres actuacions específiques que tindrien una prestació patrimonial, però això es fa dins d'un edifici que entenem que estaria en el catàleg de les edificacions de recuperació incentivada, no l'haurien de pagar, en canvi sí que estaria indicat per aquests altres supòsits de les actuacions específiques. La naturalesa de la recaptació és d'ingrés públic no tributari, la recaptaria el departament, s'afectaria la protecció de la legalitat en els espais oberts per corregir temes d'edificacions fora d'ordenació o de restauració paisatgística i, per tant, s'habilita aquesta recaptació patrimonial que es faria a poder corregir impactes paisatgístics negatius per poder enderrocar edificacions en fora d'ordenació o per restauració paisatgística, a banda de poder-la destinar al manteniment de la legalitat urbanística. I, per tant, es dota a la Direcció General, al Departament, d'aquesta capacitat a partir de la recaptació d'aquesta nova taxa de poder fer actuacions en espais oberts una mica més potents de fins ara, inclús per temes de restauració paisatgística, la possibilitat d'adquirir sòls que pugui ser interessant que passin a mans públiques, etc. Per tant, se li dona una capacitat important. I el que es diu la llei en aquest moment és que es merita en l'aprovació del projecte d'actuació específica i que el valor que s'ha estimat és un 5% del cost total de la inversió a realitzar. Per tant, pot anar des de molt o molt poc depenent de quin és el tipus d'actuació que s'hi posa. I per tant, és una nova qüestió que crec que és important. És important perquè ens distingeix aquells usos propis dels espais oberts d'aquells usos que són específics, que són diferents, que la llei també admet, però que els hi farà pagar una prestació patrimonial per tal d'equilibrar-los una mica més els deures que es tenen i els drets dels sòls urbans i que, a més, ens donaran una capacitat d'actuació en espais oberts que és important i que ens permetrà corregir molts aspectes que avui no hi podem actuar. Passaríem a continuació a parlar del què es pot fer en els assentaments urbans. Fins aquí és on arriba la llei. Explica'ns què podem fer, no ens diu com, encara no m'ha arribat el com, però ens diu el què podem arribar a fer en els espais oberts. Ara parlaríem en els assentaments urbans, amb aquestes noves actuacions, amb aquest interès importantíssim que posa la llei sobre incentivar l'actuació en els assentaments urbans enfront de la nova extensió. Per tant, ens diu que
que s'amplien les operacions en els assentaments urbans, per tant, això que ha explicat abans el Josep Maria, els assentaments urbans reglats, els assentaments urbans discrecionals, que hi tenim les operacions de compleció i d'extensió, i que ampliem les possibilitats d'actuació en el que serien els assentaments urbans reglats. I parlem de quatre tipus diferents d'actuacions. Serien les de rehabilitació edificatòria, que alguns direu, i això què té a veure amb l'urbanisme, perquè parlem de rehabilitar edificacions, però aquí també ho hem entrat en aquesta llei entenent que es pugui apropar, que es pugui donar les eines urbanístiques per poder incentivar la recuperació i la rehabilitació edificatòria de tots aquells edificis que estan obsolets, que estan en estat ruïnós. Més endavant ara us explicaré una mica la concreció. Les actuacions de nova urbanització, que són aquelles que reformen teixits urbans existents i per tant reobren nous carrers, doten de nous sistemes, etc, etc. Les noves extensions urbanes que n'hem parlat, que són els creixements que podríem arribar a assimilar als sòls urbanitzables, i les de compleció urbana, que són aquelles que ens estan completant el petit teixit. Per tant, dins de les de reforma urbana, la llei també ens fa una divisió en tres tipologies diferents, que serien aquelles d'atenció especial, les de transformació usos i les de noves centralitats. Per què la llei ens fa tota aquesta distinció de tot aquest tipus d'operacions diferents? Doncs perquè a cada una d'aquestes operacions hi regula uns estàndards diferents, uns estàndards de cessions de sistemes, uns estàndards de cessió de sòl per aprofitament i uns estàndards de reserva d'habitatge públic. Per què la llei vol aprofundir i arriba tant de detall amb aquest tema? Doncs perquè el que volem és facilitar aquestes actuacions en els assentaments urbans. Si a cada tipus d'operació en uns assentaments urbans el que fem és apropar, afinar una mica els seus estàndards, segurament lograrem que el que avui tenim amb la legislació, que és un sudoku complicadíssim, que quan volem fer una actuació en sòl urbà, com que hem de fer el 10% de cessió, però si hi ha increment d'aprofitament, però si hi ha el 30% d'habitatge protegit, l'estàndard de zona verda, l'estàndard d'equipament, totes aquestes coses moltes vegades ens acaben impossibilitant en algunes de les operacions la seva consecució. Per què? Perquè tenim uns estàndards iguals per totes les operacions. Per tant, el que hem volgut és baixar una mica l'escala, buscar estàndards diferents en els tipus d'operacions diferents per poder facilitar el fet de prioritzar les actuacions en assentaments urbans respecte a les actuacions de nova extensió. I després hi ha les actuacions compensatòries i el reequilibri dotacional, que són aquelles que venen de la legislació estatal. Les compensatòries són més les actuacions que venen per compensar les afectacions a vegades patrimonials, i les de reequilibri dotacional són aquelles que venen quan es vol fer un nou estàndard de sistemes i com compensaríem aquest reequilibri dotacional, aquest major cessió que demanem a algú, com li podem arribar a compensar. Per tant, aquí entren ja molt de pressa les de rehabilitació edificatòria, que podrien agafar, entenem que si volem rehabilitar un sol edifici no té sentit, es repartiran els costos entre la comunitat de propietaris, però si volem afectar tres o quatre edificis amb un teixit urbà molt obsolet, ens pot ser d'utilitat poder delimitar un àmbit d'actuació per poder repartir aquests costos de rehabilitació en els edificis. Parlem de posar sensors, parlem de fer millores energètiques, però sobretot parlem d'aquestes rehabilitacions reglades i obligades pels propietaris quan tenen un edifici en estat ruïnós. Òbviament els propietaris seran els encarregats de pagar-ne una part i òbviament l'administració podrà ser que hagi de fer-hi algunes aportacions o doncs, si el que es vol fer millores en aquests edificis. Però entenem que és una eina que es posa a disposició també de la rehabilitació edificatòria. En aquest cas, podem delimitar aquestes execucions urbanístiques. Amb les actuacions d'urbanització, com hem dit ja, les de reforma urbana, les de nova extensió i les de compleció, les de reforma urbana són aquestes que tenen aquestes actuacions diferenciades, i ara entraríem una mica a explicar quines serien els estàndards diferenciats. En les de reforma urbana, tindríem que els estàndards d'espais lliures i equipaments serien d'acord amb les necessitats. Per tant, si nosaltres tenim un teixit que volem reformar, no li demanarem per fer una reforma unes zones verdes si no en té unes necessitats. No li demanarem unes cessions d'espais lliures i equipaments si no en tenen. Si transformem-los a residencial, òbviament li demanarem uns estàndards, aquests 25 metres cada 100 per
i amb un mínim de 20 metres de sol per cada 100 de sostre residencial en els espais lliures. Si són àrees d'atenció especial, si són aquelles àrees que realment tenim un teixit amb una problemàtica social molt gran, aquelles àrees que estan molt obsoletes, aquelles àrees que realment estan fortament degradades, la cessió d'aprofitament la rebaixarem. La rebaixarem un 5% per poder facilitar aquesta actuació. Si és una àrea de transformació d'usos, depenent de quins són els altres estàndards, amb una valoració econòmica ben feta, amb una agenda social, amb una agenda econòmica ben feta, hi posem una forquilla a la llei, entre el 5 i el 15%. I si són àrees de nova centralitat, àrees on hi ha realment el fet de que hi hagi una infraestructura important de serveis, de sistemes, que ens doni una nova centralitat en aquell punt d'allà, òbviament la cessió d'aprofitament urbanístic pot ser més gran. I per tant, aquí la forquilla la posem entre el 15 i el 20%, entenent que després es podrà ajustar depenent dels altres deures que tingui i depenent d'aquest estudi econòmic d'aquesta gent on ens porti. Pel que fa a les reserves d'habitatge protegit, doncs, òbviament, tornem a anar amb aquests estàndards, que són d'acord amb el que determinin les estratègies territorials, punt primer. Punt segon, amb àrees de demanda residencial forta i acreditada, aquesta reserva no serà inferior al 30%. Tenim a la gent d'habitatge fent aquests estudis en el seu pla local sectorial d'habitatge, en el qual ens indiquen que hi ha uns municipis a Catalunya que la demanda per habitatge protegit és molt més alta que en altres llocs. Doncs, òbviament, aquí no baixarem d'aquest 30% que tenim avui. Aquesta reserva, en canvi, en zones de... Si no tenim municipis amb forta demanda d'habitatge i d'habitatge social, la podríem rebaixar. La rebaixarem d'acord amb què? Doncs d'acord amb aquesta agenda social que hem dit que serà un dels documents clau de la nova planificació urbanística i que ens ho ajustarà. Per tant, el que posem són límits. Per tant, quan són àrees de transformació d'usos no hauria de ser inferior al 10% i quan són àrees de nova centralitat tampoc hauria de ser inferior al 10%. Pel que faria a les àrees de nova extensió urbana, aquelles àrees de nou creixement, tornem a tenir uns estàndards posats. Són aquelles àrees que preveurem pel creixement un cop haguem fet tots els temes d'assentaments urbans i puguem extendre el municipi, tindrem els estàndards que veieu aquí a la pantalla, amb les cessions del 15% i uns estàndards molt similars als que teníem. I per tant, aquí jo entenc que la llei tampoc ha canviat gaire respecte al que entendríem amb els sòls urbanitzables. Però sí que estem parlant de sòl residencial. Quan anem al sòl industrial, fixeu-vos en la lletra B, que ens diu que no hi ha una reserva mínima. Ens diu que hi ha una reserva de sistemes segons les necessitats o per corregir els impactes paisatgístics. Per tant, aquí és on la llei entenem que pot aterrar aquells objectius de prioritzar l'activitat econòmica. Tots aquells sectors d'activitat econòmica que a vegades també ens queden aturats perquè econòmicament no són viables, perquè no ens estan funcionant, estem dient que puguin rebaixar els estàndards de sistemes segons les necessitats o per corregir aquells impactes paisatgístics. No vol dir que ens quedarem sense espais lliures, vol dir que els col·locarem només amb la proporció que necessitem per corregir aquests impactes. No ens canvien les cessions d'aprofitament i, òbviament, no hi ha reserves d'habitatge protegit. I pels altres usos, pels usos terciaris, també s'hi posa un estàndard mínim. Però pel que fa a l'habitatge mantenim més o menys el que deia la llei, aquests 20-40 metres de sòl per cada 100, que són 20 i 25 per espais lliures, amb aquest mínim del 10% de superfície, que més o menys és el que teníem, i ens canvia depenent dels usos. Pel que fa a aquestes dues figures que hem parlat, els àmbits de compleció urbana amb sòl urbà discrecional, en aquest cas hi ha un exemple, aquí és el POM que vam fer nosaltres de la Canonja, però aquests àmbits en el qual una frontera d'un municipi fem una petita actuació per acabar un creixement, per arreglar aquella façana que és important arreglar-la al municipi, però que acaben sent 4, 10, 15 casetes, o en les normes pels municipis, els més petits de 1.000 habitants, aquestes normes que ja hem anat sentint, entenem que les cessions de sistema seran segons les necessitats, que les cessions d'aprofitament del 15% i les reserves, òbviament, depèn de les estratègies territorials i depèn del tipus de municipi de què es tracti. Tindríem que les reserves per sistemes d'espais lliures hi ha unes certes particularitats que estaria bé explicar molt per sobre. Els espais lliures en principi haurien de ser continus i podrien arribar a ser discontinus. I es parla d'un nou concepte
que és aquest concepte de l'àrea de servei dels sistemes. I per tant, es considera que 500 metres és l'àrea de servei d'un espai lliure. I per tant, ens permet fer un discontinu si hem de cedir una zona d'espais lliures amb sòl urbà, sempre i quan hi puguem arribar caminant en 10 minuts. Per una persona que va a poc, 500 metres en 10 minuts és poc, és molt de temps. I per tant, entenem que es poden arribar a fer aquests discontinus i que inclús en algunes de les operacions es pot arribar a dir que si no es pot pagar, si no es pot fer aquella zona d'espais verda en el propi lloc, allò que fèiem fins ara, que ho fèiem econòmic, però que no sabíem ben bé on anava a parar, el que estem dient és sempre i quan la dotació d'espais lliures en l'entorn de 500 metres és una dotació d'espais lliures suficients. I la dotació d'espais lliures suficients s'ha posat a 25 metres quadrats de sòl per cada 100 metres de sostre d'aquell entorn. I per tant s'haurà de justificar que la població d'aquell entorn té prous espais lliures i si no, la dotació d'espais lliures de qualsevol operació s'haurà de fer a lloc. I si no, es podria fer discontinu. En ús industrial no s'entén que hi hagi discontinus ni terrenys fora l'àmbit. I la cessió de sòls amb aprofitament una mica el mateix. Si no es pot fer habitatge protegit o naus, es pot fer extern a l'àmbit per habitatge protegit. Si no es pot ubicar en una parcel·la de forma raonable, que no sigui independent, etcètera, etcètera, es pot fer en metàl·lic, es pot cedir amb sostre edificat o fora l'àmbit. I per les actuacions residencials, quan hi ha una cessió d'aprofitament a l'Ajuntament, cal que 2/3 de la cessió sigui amb el sòl de reserva d'habitatge protegit que té l'àmbit d'actuació, i si aquesta reserva d'habitatge protegit és inferior al 30%, doncs també és superior al 30% amb un màxim del 20% d'aquest sostre. Aquesta és aquesta cessió d'aprofitament que després els municipis han de destinar a fer habitatges de lloguer. I amb la resta d'aquesta cessió de sòl amb aprofitament, aquest terç que s'obre o aquest màxim del 20% amb la resta que s'obri, és aquest que o bé es pot cedir construït o bé es pot cedir amb un altre tipus de sòl per fer-hi qualsevol altre tipus d'actuació, que l'Ajuntament es podrà vendre i que, per tant, l'Ajuntament haurà de fer servir per finançar la construcció d'aquest habitatge de lloguer. I, per tant, aquestes serien les particularitats més grans que hauríem d'explicar en aquest punt d'aquí. Finalment, les actuacions compensatòries i les de reequilibri dotacional. Explicar una mica per sobre què són. Les compensatòries entendem que serien aquelles en els quals estan pensades per corregir limitacions d'aprofitament imposades per la protecció patrimonial d'un edifici, i per tant aquells edificis patrimonials que volem reconèixer, doncs, que hem de compensar amb una mica de sostre perquè volem que no tinguin el mateix sostre que l'entorn per tal de mantenir aquest edifici protegit, i per tant aquesta seria aquest tipus d'actuació. I les de reequilibri dotacional, aquestes serien aquelles que tenim l'oportunitat d'adquirir un nou sòl, per exemple, per ampliar un equipament, i per tant en el propietari d'aquest sòl li hem de fer una actuació específica per recol·locar-li el seu sostre, que pugui ser en el mateix entorn dotant-lo una mica més de sostre, si el model és il·lògic en l'entorn, doncs que es pugui buscar la manera de fer aquestes actuacions de reequilibri dotacional. I per finalment aquestes són les dues altres actuacions que es podrien fer en assentaments urbans. Per tant, un cop sabem tot el que podem fer en espais oberts i tot el que podem fer en assentaments urbans, començaríem a explicar amb quines figures de planejament podem tirar endavant tots aquests documents. Jo ara ja no sé si m'he passat moltíssim del temps que em tocava o no. Però començarem a explicar tot això que hem anat sentint avui, que seria tota la integració de tots els plans que avui tenim sota un únic règim jurídic, sense diferenciar entre els territorials urbanístics i de paisatge, i explicar quins tipus de plans tindrem. Per començar a explicar, us explicarem primer que hi ha una doble classificació. Tenim els plans territorials i locals, que vindrien a ser els plans segons la competència de qui els impulsa. Els plans territorials serien els impulsats per la Generalitat, els plans locals els impulsats pels ajuntaments, i tindríem una altra divisió dels plans que seria el planejament estructural i el planejament derivat. El planejament estructural és els que defineixen l'estructura bàsica del territori, el planejament derivat és el que desenvolupa aquestes determinacions bàsiques del planejament estructural. Llavors s'estableix una vinculació del planejament local al territorial, òbviament. El planejament local ha d'estar vinculat al territorial perquè
Òbviament, primer estarà el planejament que farà la Generalitat i a darrere el que farà els ajuntaments amb un grau de detall més petit i després hi haurà el planejament i el planejament derivat a l'estructural. Això és obvi. I per tant tenim aquesta doble classificació. Aquesta doble classificació a la qual a dintre d'aquesta doble classificació hi veurem aquí a la pantalla tot el que serien els plans. Tindríem en primer lloc les estratègies territorials, que serien un planejament territorial estructural, que es desenvoluparien, si cal, en plans directors d'actuació territorial, aquests es mantindrien, els plans directors urbanístics que tenim avui, aquests plans directors d'actuació territorial, i tindríem com a planejament local els plans d'estructura urbana i les normes de planejament urbanístic, n'hem anat parlant tot el matí, ara us explicaré exactament què fa cada un d'aquests dos, i com a planejament derivat que desenvolupa el planejament local tindríem els plans de nova extensió urbana, que n'hem parlat, els plans urbanístics d'actuació local, que aglutinarien dins d'una única figura tot el que serien avui els plans de millora urbana, els plans especials urbanístics i tot el que seria el planejament derivat que avui coneixem, i els plans urbanístics autònoms d'infraestructures locals que seguiran mantenint la mateixa idea que tenim avui amb els plans especials urbanístics d'infraestructures, amb els plans autònoms. Per tant, aquests es mantindrien. Aquí veieu que està repetit, els plans d'estructura urbana tenen la possibilitat de desenvolupar-se amb aquests tres tipus de plans, i les normes de planejament urbanístic només tenen possibilitat de desenvolupar-se, estan repetits aquí, amb plans urbanístics d'actuació local o amb aquests plans urbanístics autònoms d'infraestructures. I per tant, ha desaparegut la figura del pla de nova extensió urbana com a planejament derivat d'aquestes normes de planejament urbanístic. Si comencem pel principi, el planejament territorial i estructural són les estratègies territorials, que és l'instrument de la Generalitat que servirà per projectar, per dirigir, per coordinar les grans accions que tenen capacitat de classificar i qualificar el sòl imposant les seves determinacions. Les seves determinacions, que poden ser normes, poden ser directrius pel planejament que les desenvolupi i poden ser recomanacions. Per tant, tindran aquests tres tipus de normes iguals que tenen avui. Substituirien el planejament territorial, o sigui, els plans territorials sectorials que tenim avui aprovats passarien a tenir aquesta naturalesa, la delimitació de les unitats de paisatge, per tant, tots aquests catàlegs de paisatge que han delimitat aquestes 135 unitats de paisatge també passen a tenir aquesta categoria d'estratègia territorial i algunes de les funcions dels plans directors urbanístics que tenim avui aprovats. Com a planejament territorial derivat, tindríem els plans directors d'actuació territorial que substituirien alguns dels plans directors que tenim avui, que seríem l'instrument d'ordenació derivat de l'administració de la Generalitat i que seguirà fent-se igual que s'està fent avui. Tots aquests plans directors que avui estem portant, que estem tirant endavant, alguns d'ells passarien a entendre's com a estratègia territorial, aquest pla director de les activitats agrícoles o de les construccions agrícoles de les Terres de l'Ebre o aquest de les granges, entenem que passarien a estratègies territorials, però en canvi tots els plans directors que s'han portat a terme del circuit de Catalunya, etc., aquests es mantindrien com a plans directors d'actuació territorial. A dins de les estratègies territorials es poden formular per tota o per una part del territori de Catalunya, en relació amb una o amb diverses matèries. Per tant, són un instrument molt potent, un instrument que pot tenir diferent naturalesa i una geometria molt variable. Per tant, és important entendre que aquest serà un dels instruments que desplegarà aquesta llei amb més força i que podrà acabar fent moltes de les coses que avui estava fent la llei o el propi reglament, perquè podran arribar a regular, a ordenar amb molt més detall, adaptats més a territori, i moltes coses que avui hem explicat que estaven a la llei les hem tret de la llei per poder-les adaptar al territori a través d'aquestes estratègies territorials. També els podran formular els diferents departaments amb la seva normativa pròpia o acollint-se en la normativa de la llei de territori. Per tant, tindran bastanta importància perquè podran aglutinar des del pla d'equipaments comercials fins al pla dels masets, i per tant agafar escales molt diferents i competències molt diferents. D'aquestes estratègies territorials hi ha unes quantes que hauran de ser-hi sempre i hauran d'abastar tot Catalunya, que serien les que regulin assentaments urbans, espais oberts i infraestructures. Per tant, el contingut, el que tenim avui dels plans territorials parcials, alguna estratègia territorial sempre haurà de perviure abastant aquests tres aspectes a tot el territori. Si en deroguéssim algun seria perquè tindríem algun document que el substituís.
tindríem també els catàlegs de paisatge, que entendríem que també hauria d'estar regulat els temes de paisatge a nivell de tot Catalunya i que no ens podríem quedar amb un forat negre sense aquesta regulació, i per tant la llei així ho especifica, i tindríem de noves que també entenem que són obligatòries, que serien aquestes normes d'explicació en els espais oberts, aquestes estratègies territorials que hem anat repetint a tot al llarg de la jornada que regularan els espais oberts amb aquest àmbit funcional de les unitats de paisatge, aquest àmbit funcional que escapa als límits administratius dels municipis i de les comarques, però que agafa els límits funcionals del territori, i que, per tant, aquestes estratègies territorials de redacció per part de la Generalitat entenem que hi hauran de ser i que hi hauran de ser abastant els 135 unitats de paisatge que són obligatòries. També hi ha de ser obligatòria la reserva d'habitatges per un règim de protecció pública, que hi hagi una estratègia territorial que ordeni, i una estratègia territorial que ens ordeni els plans d'estructura urbana plurimunicipals, aquells que seran obligatoris que siguin plurimunicipals i aquells plans d'estructura urbana que seran potestatius que siguin plurimunicipals. I veurem en quins dels dos casos com incentivarem, perquè una de les voluntats de la llei és que hi hagi més planejament plurimunicipal quan sigui necessari, quan el puguem fer obligatori i quan el farem potestatiu, i per tant amb una estratègia territorial identificar-ho. Després hi ha altres estratègies territorials que ja apunta la llei, estan llistades aquí, que ens diu que serien possibles, sense que sigui una llista tancada, que ens diu que n'hi poden haver d'infraestructures de transports, d'elements bàsics d'un sistema plurimunicipal, condicions per programar extensions urbanes, mesures de protecció de sòls no transformats, etcètera, etcètera. O sigui que hi pugui haver tot un seguit d'estratègies territorials amb altres temes, la llei ens llista aquestes que veieu en pantalla, però sense que sigui una llista tancada. Pel que fa als plans directors d'actuació territorial, tenim el que teníem fins ara, tenen capacitat de classificar i qualificar sòl. Avui per avui els plans directors enteníem que només podien qualificar sòl d'espais oberts i podien qualificar sòl quan desenvolupaven un sector fins a la seva ordenació final. Ara això s'amplia una mica, i també poden modificar les estratègies territorials quan no modifiquin els seus objectius bàsics. I per tant, podria ser que algun pla director no estigués previst amb una estratègia territorial, es pogués desenvolupar igualment, sempre igual no anés en contra dels objectius de les estratègies aprovades. I substituirien, òbviament, alguns dels plans directors que tenim avui, com els que hi ha en l'exemple. Pel que faria al planejament local estructural, els plans d'estructura urbana plurimunicipals, municipals i les normes de planejament. I després hi hauria els planejaments locals. Per tant, aquests serien els planejaments de competència municipal. Pel que fa als plans d'estructura plurimunicipals, es dirigirien a pensats àrees urbanes, definits per estratègia territorial quan ho siguin, i substituirien bona part de les funcions dels plans d'ordenació urbanística municipal, dels POMs, però no totes. I també algunes de les funcions dels plans directors en àrees urbanes. Els plans d'estructura urbana municipal serien l'instrument d'ordenació pels municipis de més de 1.000 habitants que no estiguin inclosos en un àmbit plurimunicipal. I classificarien, òbviament, el sòl igualment i substituirien bona part de les funcions del POM. Ara us explicaré quines pels dos tipus dels plans estructurals. Un pla d'estructura urbana és un document que s'assimilaria, per dir-ho d'alguna manera molt fàcil, però que no és ben bé el mateix, a aquells plànols que teníem en els plans generals, que eren els plànols d'ordenació general i orgànica del territori. I per tant, el pla d'estructura urbana, tant si és plurimunicipal com si és municipal, el que faria és el que diu en aquesta llista d'aquí. Classificaria el sòl, òbviament, entre assentaments urbans i espais oberts, i després ens aniria fent els sistemes territorials de comunicacions mínims, la xarxa bàsica viària. Ens explicaria quins són aquells sistemes d'espais lliures i d'equipaments de caràcter territorial, plurimunicipal o d'àmbit municipal. Ens diria quins són aquells sistemes on tenim l'institut en un municipi una mica gros, però segurament no ens dirà on estan les 10 guarderies del municipi. No ens dirà aquells equipaments de barri. Ens dirà quines són aquells parcs, aquells jardins urbans que són importants, però no ens acabarà de definir quines són aquelles placetes, aquelles zones verdes més petitones.
ens qualificarà els espais oberts, amb aquella qualificació que ens han explicat abans, els comuns, els d'interès municipal o els d'interès territorial. Ens qualificarà els espais oberts i ens els ordenarà. Ens regularà els veïnats rurals. També ens dirà on estan els veïnats rurals. Si l'estratègia no ha arribat al detall, ens podran arribar al detall d'exactament què s'hi fa cada un dels veïnats rurals. Perquè, òbviament, l'estratègia territorial tampoc envairà completament les competències municipals. Ens regularà les zones urbanístiques homogènies dels assentaments urbans. Per tant, ens regularà quina és aquella zona de casc antic, quina és aquella zona d'eixample, quina és aquella zona de blocs aïllats, quina és aquella zona d'habitatges unifamiliars aïllats, aquella zona industrial de grans peces o aquella zona de petits tallers. Les zones homogènies dels assentaments urbans. Ens regularà les àrees de reforma urbana. Les àrees de reforma urbana seran aquells àmbits, aquells barris que necessiten una reforma urbana. Però el pla estructura no ens delimitarà quins són els àmbits exactes on hi ha un pla de desenvolupament derivat, sinó que ens marcarà una àrea de reforma urbana més àmplia. Una àrea de reforma urbana en la qual cada 6 anys podrem anar endreçant les petites actuacions que tinguem capacitat econòmica, que tinguem oportunitat, que tinguem clar que hem de tirar endavant. Perquè hem dit que aquests plans d'estructura urbana volem que siguin permanents en el temps i que el desenvolupament d'aquests plans d'estructura urbana amb la revisió de les agendes urbanes, amb la revisió de tots aquests documents més dinàmics que acompanyaran en el pla d'estructura urbana, anirem implementant les actuacions. Per tant, també ens regularà els assentaments urbans de nova extensió pels propers 6 anys, però en aquells sòls comuns que ens ordenarà d'espais oberts, ens hi podrà sortir alguna zona de nova extensió urbana que amb la revisió d'aquestes agendes veiem que tinguem necessitat de tirar endavant pel creixement del municipi perquè hem tirat endavant totes les altres actuacions sense necessitat de revisar o de modificar aquest pla d'estructura urbana. I finalment, òbviament, ens demanarà els estàndards d'habitatge de protecció pública que ha de tenir el municipi. Estàndards de protecció pública que es podran incloure en els diferents barris, ens els podrà dividir per zones, però no ens dirà exactament qui els aconsegueix d'aquests plans que hi ha. Per tant, aquests plans d'estructura urbana veieu que seran en part molt generals i en part amb els sols espais oberts més concrets. Els plans d'estructura urbana ens ordenaran també amb caràcter de pla local, quan som per un únic municipi, vindran acompanyats d'aquest pla de caràcter local que acabarà d'establir la regulació de detall de tots els sistemes i zones del municipi. El que tenim pensat és pensar que un municipi entre 1.000 i 10.000 o 15.000 o 20.000 habitants que no formi part d'un sistema urbà que necessiti un pla plurimunicipal pugui tenir un pla estructura i un pla local junts que farien el contingut que seria avui més o menys el d'un POM. Aquest pla local és el que acabarà de regular l'ordenació de tall de tots aquests teixits homogenis. De manera que això tindrà caràcter de planejament derivat i la seva modificació serà més àgil i més posada d'acord amb la programació de l'agenda. Podrà tenir un únic pla local que òbviament regularà les zones de sòl urbà arreglat i per les zones de sòl urbà on hi hagi actuacions previstes hi haurà diversos plans locals. Però en principi un pla local hi haurà de ser que reguli aquesta ordenació de detall. Quan el pla d'estructura urbana sigui plurimunicipal, aquest pla local no serà necessari que s'aprovi en el mateix moment. I per tant, cada un dels municipis de l'àmbit plurimunicipal o cada un dels barris podrà tenir el seu pla local al moment que toca. Òbviament, transitòriament haurem de funcionar amb la normativa anterior. Si no, amb el pla d'estructura urbana haurem begut oli i no podrem donar ni una llicència. Però en principi hi haurà de ser i transitòriament, mentre aquests plans locals no s'aprovin, es regularà per la normativa anterior al dia a dia. Les normes de planejament urbanístic s'han explicat per activa i per passiva. Hi ha 2 casos, amb caràcter permanent pels municipis de fins a 1.000 habitants o per la pèrdua de vigència, com ara s'estan fent les normes amb caràcter urgent quan un instrument d'ordenació perdi la seva vigència. I per tant, en aquests 2 casos, substituirien bona part dels POMs en els municipis petits. Poden classificar el sòl amb les diverses categories, però no aquestes extensions urbanes. Pel que faria al planejament derivat, els plans de nova extensió urbana, els plans urbanístics d'actuació local i els plans autònoms d'infraestructures.
Els plans de nova extensió urbana ja s'han anat dient tot el matí, eh? Són aquests plans que ens ordenaran en detall els creixements que es preveguin en el municipi mitjançant aquest horitzó temporal dels 6 anys. Si en els 6 anys tot allò que ens ha explicat el Josep Maria no ho hem aconseguit, s'ha establert que hi pugui haver una pròrroga de 6 anys més. Eh? I si no, tornarem als assentaments urbans. Una única pròrroga. Eh? Si la revisió de l'agenda, si la revisió de tot diu, escolta, no ho he pogut acabar, però em falten 3 dies, una pròrroga es podria fer. Eh? Una altra cosa sigui que ni s'hagi iniciat el document i hagi quedat obsolet. De què ens servirà això? Doncs que tots aquests plans parcials que avui tenim, tota aquesta quantitat que hem dit de plans parcials que no es desenvolupen, molts d'ells és perquè les seves condicions no s'adequen a les necessitats d'avui. Si nosaltres, als 6 anys, el podem tornar enrere i entenem que ha tornat a esdevenir uns espais oberts, quan el tornem a classificar el podem tornar a programar adaptat a les necessitats del moment, adaptat a la realitat que necessitem tirar endavant. Si nosaltres cada cop que tenim un pla parcial des de l'any 80 el tenim estanc, com el tenim ara, amb un 38% de zones verdes i un 15,3% d'equipaments, i amb una rotonda i 3 ponts, i amb un model d'habitatge unifamiliar aïllat, segurament no el tirarem endavant. Si ens torna espais oberts i el podem reprogramar, segurament l'encertarem. Per tant, aquesta és la finalitat. Els plans urbanístics d'actuació local són tots els altres instruments d'ordenació derivada, que són aquests instruments que desenvoluparan tots aquests tipus d'actuacions en els assentaments urbans que hem vist, però que també es poden dirigir en qualsevol classe de sòl, per desenvolupar i protegir els espais oberts, el mateix que teníem avui, per protegir béns de patrimonials, per regulació genèriques d'usos, per identificar edificacions rurals, en un pla local, amb assentaments urbans per poder definir totes aquelles condicions que ja definíem avui amb els planejaments derivats i amb l'ordenació de detall de tot aquest documents. I després els plans autònoms d'infraestructures locals, que en principi tindrien el mateix caràcter que tenen avui en dia. I pel que faria a la documentació dels plans, només posar accent en aquests dos documents que ja hem parlat, que són la memòria social i l'agenda econòmica, que són aquests documents que són dinàmics, aquests documents que volem que revisin cada 6 anys, que han de tenir, la memòria social amplia molt les seves competències, ens parla de les necessitats de la població en matèria d'accés a l'habitatge, però també necessitats de la població amb activitat productiva i remunerada, les necessitats de la població amb serveis públics, per tant equipaments, ens els han d'estandarditzar, se'ns ha de dir quines són les necessitats en els propers anys, legitima les actuacions que regula per satisfer les necessitats detectades, per tant pot programar i estableix un ordre de prioritat de la programació, de les necessitats d'aconseguir aquests estàndards que precisa la població, i l'agenda econòmica que el té ens ajuda a programar tot això amb a tot el que és una avaluació econòmica de les actuacions pels propers 6 anys. I per tant, són dos documents que demanarem que cada 6 anys s'actualitzin i que cada 6 anys ens actualitzin totes aquestes necessitats que té el municipi i ens vagin programant les actuacions que les han de desenvolupar. Per tant, una mica tindrem els plans d'estructura urbana entesos com a permanents en el temps, els plans locals que els aniran desenvolupant, però aquesta memòria social i aquesta agenda econòmica que conceptualitzi ens determinaran la necessitat o no de modificar, de revisar aquest pla d'estructura urbana, de preveure si cal nou sòl o no, o la possibilitat de poder-lo anar desenvolupant ja amb les eines que teníem. I per tant, aquests documents són importants. Pel que fa a les competències, jo crec que dos temes molt importants amb les competències de tramitació. Les estratègies territorials s'aprovaran inicialment a la Comissió Territorial de Política Territorial i Urbanisme de Catalunya i les aprovarà definitivament el govern. Per tant, es dota la Comissió de Política Territorial i Urbanisme de Catalunya de major capacitat i per tant aprovarà totes aquestes estratègies territorials que poden ser també sectorials, si cal, i per tant aquí tenim que la Comissió Territorial de Política Territorial i Urbanisme de Catalunya tindrà més competències. I després, pels plans d'estructura urbana, quan són municipals, entendre que els planejaments derivats, això estaria en la següent imatge, dependrà
de si tenen un pla plurimunicipal o municipal les seves competències per aprovar-se el planejament, els plans d'actuació local. I per tant, aquests plans d'actuació local dependran les seves competències, tindran més competències aquells municipis que optin per agrupar-se i fer un pla d'estructura plurimunicipal que aquells municipis que es mantinguin amb un pla d'un únic municipi. I per tant, aquesta seria la diferència més important que hi haurien aquí, el que fa a les competències de tramitació. Pel que fa a la modificació i a les revisions del plan, jo crec que ja no sé si cal que hi entrem gaire, però en principi una mica el que teníem, sobretot recalcar el principi de no regressió. Tenim tot Catalunya qualificat i classificat i per tant el principi de no regressió amb els sistemes urbanístics vol dir que sense que hi hagi tants estàndards de zona verda, sense que haguem de complir aquells sudocus tan complicats amb els estàndards de zones verdes cada cop que modifiquem els planejaments, el principi de no regressió és el principi més important que establim pel que faria als sistemes d'espais lliures i d'equipaments. I que per tant aquesta modificació de sistemes haurà de regir-se per aquest principi, per aquelles condicions de l'entorn immediat dels espais lliures en la població resident per poder justificar les actuacions en els sistemes. Per tant, jo crec que tota la resta són temes que són més aviat sistemàtics i que no val la pena allargar-nos-hi perquè ens perdrem.